tothom! Ja només falta una setmana per les festes de Malbec. Les meves amigues m'han dit que l'orquestra que ve és molt guai, però la Sònia opina que és una merda. Bé, per ella qualsevol música que no surti l'Sputnik és una merda. Què dius de mi? El teu gust musical tan modern no l'entén ningú en aquest poble. Penses que no ho sé? Però mira, és que m'és igual. Juren que ven piro d'aquí. I on penses anar? No ho sé. A Londres. A Londres? Amb el teu anglès? Sí. Què passa? Ja n'aprendré. I què faràs tu allà? Doncs, no sé, currar del que sigui i sobretot anar a tots els concerts que pugui. I si tens nòvio? Què passa? Doncs que si te n'aniràs igualment. Evidentment. Encara que sigui l'Eduard? Sí, encara que sigui l'Eduard. Mentidera! Si no estàs penjadíssim! Ai, pare, no! Tu què saps? Doncs sé que és un idiota. Escolta, i el Manel? No t'agrada? Què, el Manel? Però què dius? A veure, que sí, que és bon tio, però no sé. Gaire agraciat, el pobre, no ho és. Que superficial que ets, de vegades. No et fot? Doncs enrotlla't i tu. Jo? Sí? No, jo no, ni boja. Ho veus? Sònia, baixa, un paquet per tu. És el disc de la pel·li de Transpotting. Ah, ja he arribat! Sí, per fi, toma. Tot va començar l'hivern passat, quan vaig arribar a Malbec. Un poble ancorat en el temps i aïllat. Llavors no sospitava que aquella decisió em canviaria completament la vida. Mix 97. Episodi 6. La baralla. Llegeixo. Les peces s'havien mogut com en un tauler d'escacs. La Sònia era a l'hospital. Algú m'havia entrat a casa. Tot allò era l'atac, l'estratègia d'un rival que jo ni tan sols reconeixia. Immersa en aquell joc, encara no sabia qui havia assassinat la Carla, però sí que sabia que el meu contrincant era a prop. El podia sentir agutzonat en la penombra, esperant el moment per sortir i guanyar-me la partida. Ho aconseguiria? Vosaltres què creieu? Ja. Tenint en compte tot el que va passar després, podríem dir que sí, que ho va aconseguir. O potser no. Tot depèn del moment en què posem el punt final a aquesta història. Però no avancem esdeveniments. Tornem a Malbec. Escoltem el que vaig gravar la segona nit que em quedava a casa de la Lucía. Nota per l'intro del capítol. Quan la nit s'enterboleix i la foscor de la culpa envaeix el somni. Quan ja és massa tard pel penediment. Quan... Què fas? Ostres, m'has espantat. Superaviat, Amanda. No ha sortit ni el sol. És que no puc dormir. Penses en la Sònia? Sí. No hi donis més voltes. Si no li hagués donat aquelles cintes, tot plegat ha sigut massa dur per ella. Només sabem que va ingerir pastilles i alcohol. Alcohol. Saps que quan van parlar a casa meva em va dir que no havia tornat a veure des de la desaparició de la seva germana? Què insinues? No ho sé, és que no ho trobo normal, que es vulgui suïcidar justament quan algú, és a dir, jo, li diu que potser a la seva germana la van matar i que tinc localitzat el forense. Vale, ja veig per on vas. És que no té lògica no voler saber el final de la història, el que va passar de debò. Ja. Si tens la més mínima sospita que la teva germana la van matar... Has de voler saber qui ho va fer. Exacte. Llavors, segons tu, algú va entrar a casa seva i la va obligar a empassar-se un munt de pastilles i alcohol? Ho trobo poc creïble. Ja ho sé. Sembla de pel·lícula. Però no creus que si l'assassí de la Carla se sent amenaçat, farà el que sigui per evitar que es descobreixi la veritat? Fins i tot tornar a matar? Jo crec que sí. Segons la meva teoria, l'assassí sap que tenim les cintes i es pensa que contenen informació que el podria incriminar.
Per això va entrar a casa a robar-les. I com que no les va trobar, se'n va anar a buscar-les a casa de la Sònia. I com ho podia saber que les tenia ella? Potser ens va veure juntes. El dia que la Sònia va venir a casa, sortint, la vaig acompanyar fins a la plaça. I això encaixaria amb la teva hipòtesi que el culpable del que li va passar a la Carla és algú del poble. Sí. Potser ens vigilava i esperava que sortíssim. Perquè justament va ser aquell dia que em van entrar a robar. Ai, Amanda, ho trobo tan rebuscat tot plegat. Per confirmar la teva teoria, te n'hauries de tenir alguna prova. Ja ho sé. Tota la nit que penso si hauria d'anar a l'hospital. Segur que la Marga em podria explicar alguna cosa. Crec que val més que te'n quedis al marge. Si més no, de moment. M'hi he ficat massa ja, no? No he dit això. Però ho penses. Va, intentem dormir una mica. Sí. Evidentment, em va ser impossible dormir. Després la Lucía se'n va anar a la feina i jo em vaig quedar sola i desanimada. Tenia ganes d'engegar-ho tot, de centrar-me en la meva vida, resoldre els problemes amb el Lluís, però alguna cosa m'ho impedia. Li devia a la Sònia, li devia a la Carla i fins i tot a mi mateixa. No podia fer com si res i deixar-ho estar. Per animar-me vaig decidir cuinar. Ja ho sé, tampoc és que fos una idea brillant, però així li agraïa l'hospitalitat a la Lucía. I mentre cuinava podia anar donant voltes a les meves teories. El cas és que vaig esperar la Lucía molta estona, però no arribava mai. Llavors va sonar el telèfon fix i de seguida vaig pressentir que alguna cosa no anava bé. Digui'm. És l'Amanda? Sí, amb qui parlo? Sóc el Pere, el del bar. Ai, hola, Pere. Què tal? La Lucía no hi és ara. Ja, de fet, és aquí al bar. Per això truco. Podries venir? Passa alguna cosa? Sí, la teva amiga que... Vine i que t'ho expliqui ella. Però està bé? Sí, tranquil·la. Uns gamberros que li han faltat el respecte i ella s'ha posat xula. Total, que al final s'ha tallat la mà amb un got. Merda. Vinc ara mateix. Quan vaig arribar al bar, em vaig trobar la Lucía amb el cap cot. M'hi vaig acostar i vaig veure que tenia la mà envenada i els ulls vermells d'haver begut molt. I me la vaig endur a casa meva, que era més a prop. Es pot saber què ha passat? Putos gamberros. Són els de la pintada, tia. I com ho saps? Ho sé, ja està. No ho sé. Una cosa. Mira, he entrat al bar i han començat a fotre-se'n de mi descaradament tota l'estona mirant-me i rient fins que m'he encès i, esclar, doncs, m'he posat molt nerviosa. A veure, t'hauries de calmar una mica. Et preparo una tila? No vull tila. I què hi feies al bar? Jo t'esperava per dinar. He tingut un mal dia. Però a veure, què t'ha passat? Doncs que m'han enxampat. Què vols dir? Han descobert que vaig treure material de l'arxiu sense permís. Hòstia. Ara ja no podrem aconseguir el segon interrogatori. I és l'única cosa que t'importa. No volia dir això, perdona. Pensava en veu alta. De moment ja m'han suspès una setmana de sou i feina. M'obriran una investigació. Però a tu només et preocupa el puto interrogatori. Perdona, no volia dir això, de veritat. Perdé la feina i tot per culpa d'aquest maleït cas que et té obsessionada. Ho sento, de veritat, no... Amanda, sóc Poli. Tot anava de puta mare fins que vas arribar tu. Lucía, sisplau. Fèiem pintades a casa ni em despatxava, hòstia. Mola aquest tema. Quina passada. A veure, torna-la a posar. Vaig. Puc fumar jo també? Em pensava que no t'agradava. És per pràctica, per si algú me n'ofereix un quan surti de festa. Ja, yeah. D'això se'n diu tenir personalitat. Carla, que si no vols... No has de fumar. Passo de ser la rareta del grup. Mira, saps què? Algun dia ser diferent morarà. I llavors tots voldran ser raros. Té. Doncs això haurà de ser en el futur, perquè ara... Sònia, com creus que serem tu i jo d'aquí... No ho sé, 10 anys, per exemple. Jo què sé. Més grans? Això ja ho sé, però a part... Tu creus que viurem fora del poble? O en una gran ciutat? Tindrem parella o feina, per exemple?
tipus... Jo a la ràdio, evidentment, i tu pregant plats a Londres. Que cabrona! Mira, jo primer al principi, és clar, però després, quan jo domini l'anglès, em ficaré en el món de la música i ho petaré. I què s'ha d'estudiar per això? Doncs res, només ha d'escoltar molta música. O sigui que va, puja el volum, que d'aquí 10 anys, sisto, serem les punyeteres ames! Ja, això sí. Però saps que serà una merda? Què? Que ja no hi viurem juntes. Ai, que et poses nyonya. Sí, no. Sí, sí, no. Sí, vine aquí, Carleta. Sí, no, ai. Què passa? No, deixa'm. No. Estat de les carreteres en direcció a Barcelona. En aquest moment el trànsit és fluid. Per la ruta més ràpida, que passa per l'AP7 i per la C32 trigareu unes 2 hores i 6 minuts. Ja vinc. Lucía, puc passar? Sí, és clar. I aquestes maletes? Te'n vas? Sí. No ha sigut gaire bona idea venir. Ostres, ho sento. No en facis cas del que t'he dit abans. No és culpa teva el que m'ha passat. Tu no em vas obligar a treure l'expedient. I jo sabia perfectament el risc que corria. Què passa? Per què plores? És que tenies raó. T'he parat de causar problemes. A tu, a la Sònia, al Lluís... He sigut un egoista. Egoista? Te l'estàs jugant per demostrar que van assassinar una nena. Jo no en diria egoisme d'això, si no fes justícia. Però faig mal a molta gent. Mira, de vegades és inevitable. No te'n vagis. Hem de resoldre el cas. I llavors, la Lucía es va treure el mòbil de la butxaca, va clicar el play d'un arxiu i va començar a sonar l'interrogatori que ens faltava. A veure, nois, declareu com a testimonis, d'acord? Tranquil·litat. Només vull que m'expliqueu què va passar ahir la nit. Manel, comença tu. Vam anar... Crida més, collons! Vam anar al ball de la festa major i després, quan es va acabar... A 5:45, no? Sí, doncs llavors vam anar tots a l'hangar, on anem sempre. I vau escoltar música, vau beure... I què més? I res, que a 6:45 del matí la Carla s'avorria i em va dir que se'n volia anar a casa i... Com que som veïns i jo ja estava molt cansat, me'n vaig anar amb ella. Llavors tu la vas acompanyar a casa? Sí, sí. La vaig deixar a la porta de casa seva i me'n vaig anar a la meva. Ma mare em va sentir quan arribava. I els altres, què van fer? Tots els altres es van quedar a la festa, crec. Vosaltres, fins a quina hora us hi vau estar, Ruc? Fins a les 8. A les 8 van portar la Sònia a casa seva perquè anava molt pet. No s'aguantava dreta. Sí, sí. Això ho ha confirmat la seva mare. Perdó, senyor. La premsa ja ha arribat. Què els hi ha de dir? Ja hi parlo jo. Ara surto. Doncs ja estaríem, nois. No us preocupeu per res, d'acord? Gràcies, Capdevila. Hòstia, Amanda. El tracta directament de Capdevila. Ni inspector, ni senyor. Que raro. I una altra cosa curiosa. El meu superior actual també es diu Capdevila. Sí, sí, el conec. Vam parlar l'altre dia a comissaria. Creus que és un parent de l'antic inspector? Ni idea. A mi em va dir que el seu predecessor era mort, però no em va dir que fossin família. No, és que potser és casualitat, no? En aquest poble? No ho crec. I no ho trobes estrany, també, que els interroguin tots tres junts? Sí, això és força inusual. El més lògic és fer-ho per separat, per si algú es contradiu. Aquí és que fins i tot sembla que hagin pactat el que han de dir. No sé, no has tingut aquesta impressió? Totalment, totalment. I evidentment l'inspector és molt més amable del que va ser amb la Sònia. Totalment, no es pot comparar. I què me'n dius que només se sentia el nom del Manel i no els dels altres dos testimonis? És que jo crec que els han esborrat expressament. Passa'm el mòbil. Vosaltres, fins a quina hora us hi vau estar, Ruc?
Ho veus? És com si haguessin gravat a sobre del nom. Està claríssim, Lucía. L'interrogatori està manipulat. Com es diu el teu cap? Antoni Capdevila Serra. A veure si trobo alguna cosa a internet... I sí, que la vaig trobar, sí. Concretament a YouTube, un vídeo de feia uns anys. Sí, Helena, hem vingut fins aquí per explicar-vos la història d'en Josep Antoni Capdevila, que avui es jubila. Després de tota la vida treballant, ja toca, oi, retirar-se? I deixar pas a les noves generacions, oi? A més, en el seu cas, deixa la comissaria de la qual ha sigut inspector en cap durant... 30 anys. Sí, i la deixa en mans d'una persona prou especial per vostè. Doncs sí, el meu fill, que ha seguit els meus passos. També el tenim aquí amb nosaltres. Hola, Antoni, tot un repte familiar. Creus que estaràs a l'altura del teu pare? Bé, ell ha deixat el llistó molt alt, però ho intentaré. Són molts anys. Som pare i fill. Buah, això fa molt mala pinta. Creus que el meu cap és un dels nois de l'interrogatori? Ho veig molt factible. La veu és similar. I per edat encaixa perfectament. A veure, torna a posar la gravació. Cada cop que l'escoltàvem ho teníem més clar. Un d'aquells nois havia de ser l'Antoni Capdevila, l'actual inspector en cap. Quan vam parlar no m'ho va dir que conegués la Carla. Però si el de l'interrogatori és ell, està clar que coneixia les dues germanes. Sí, sí, totalment. La llàstima és no poder confrontar tot amb l'antic inspector. Ja. Si fos viu, el bombardejaria preguntes. Digui'm. Ah, hola, inspector, digui'm. Tinc bones notícies. Hem detingut algú pel robatori del seu ordinador. Ah, sí? Sí, el seu veí Manel. De debò? Ja ho veu. No ens podem fiar de ningú. Ja ho pot ben dir. De ningú. Les coses s'anaven complicant. Doncs sí. I vas desfer les maletes? No vaig tenir més remei. Ja veieu que amb el que havia descobert i els indicis que tenia no me'n podia anar. Ara em tocava a mi moure fitxa. Mix 97, una producció de Catalunya Ràdio produïda per la Vinya Audiovisual. Idea original, Maria Ruiz Sánchez. Direcció, Merli Marlow. Producció executiva a la Vinya, Rubén Mayoral. Producció executiva a Catalunya Ràdio, Santi Faro. Guió, Maria Ruiz Sánchez i Merli Marlow. Realització i disseny sonor, G23. Producció, Anna Jiménez. Amb la participació de... Aida Folk, Ivan Massaguer, Paula Màlia, Berta Castanyer, Candela Anton, Jordi Vanacolotxa, Jordi Díaz, Marcos Franz, Sílvia Sabater, Manel Sanz, Guillermo Laseras, suport musical, Andrea Zirauqui, lingüista, Ignasi Oliver.